vinc a pasturar aquí amb el Josep a les vinyes perquè fa ecològic. I llavors doncs, les vinyes per esporgar, com que tira productes natural, llavors les ovelles no els hi fa mal el producte que tira, perquè tot és ecològic i natural. Llavors pots venir a esporgar les vinyes amb el ramat. Després de la floració, quan el raïm ja grana, perquè si anessin abans de la floració menjarien tot el brot i tot el raïm, però quan el raïm ha llançat la flor ja grana i llavors ja no se'l mengen el raïm. Llavors només mengen les fulles i l'herba de la vinya. I així aprofitem que treuen l'herba de les vinyes, també esporguen el cel. Vine! Nina! Nina! Vaig avant! Prou, negret! Vine! Passa! Prou, negret, prou! Anem tirant, anem! Ara anirem cap allà. Transformador.